1915 decideixen fer la primera gran atracció mecànica d'enginyeria i evidentment opten per allò que creien que més podria atreure l'atenció dels barcelonins. I jo crec que la combinació de la conquesta del cel amb el tren, jo penso que era d'una atracció enorme pels barcelonins. Veure aquella conquesta de la plana de Barcelona amb la construcció de l'Eixample, dels nous barris de Barcelona, això va agradar moltíssim. Als barcelonins els donava una sensació de conquesta d'un espai, no? D'allò que ells estaven construint. La gent feia moltes cues i a més tenia aquest doble joc de ser l'última llança en tecnologia però al servei del lleure, no? Tenia un punt d'excitació molt fort. El que sí es feia era com una mica de teatralització del que era, diguem-ne, un transport. I per tant hi havia un conductor al primer vagó i després hi havia com hostesses, que eren homes, a cadascun dels vagons, per donar una sensació de seguretat i de confort. Com tot, no es viu només de la nostàlgia, eh? I per tant jo crec que està molt bé que el parc aposti per introduir nous elements de reclam, sobretot per la canalla. Construir un relat, una història màgica entorn a aquesta enginyeria de principis del segle XX.